Enguany, a la Generalitat hem decidit sortir de les coses més típiques que es veuen al Mobile World Congress. Ho hem fet a través d'una proposta artística conjuntament amb el Barcelona Supercomputing Center. Expliquem la supercomputació a través d'un gra de sorra. Perquè la sorra és d'on surt el silici i el silici és el que fem servir pels nostres processadors, pels xips, i aquest és la base dels ordinadors. L'ABAC és el que representa millor la voluntat de la humanitat de tota la història de calcular més i més ràpid, i allí generem un debat sobre de quina manera podem aprendre i podem córrer més a nivell de calcular, on expliquem amb grans de sorra la relació entre la capacitat computacional que imaginem que podríem tenir els 8 milions d'habitants de Catalunya si féssim una operació cada segon, el que tenen els habitants del món, el que té un mòbil d'última generació, i tot aquest mar de sorra representa la capacitat computacional del Mare Nostrum 5. I en el futur el que expliquem és tota aquesta capacitat computacional, per a què la destinem, quins projectes científics fem i on això ens pot portar. Cada petit foradet representa els 18 milions d'operacions matemàtiques que el Mare Nostrum 5 fa en favor de la ciència. I per tant expliquem no només cap on anem, sinó quina és realment la capacitat computacional que tenim avui respecte a fa 25 o 30 anys.